Vols aprendre a tocar la guitarra o el piano? Potser prefereixes la percussió? T'agrada cantar? La xarxa t'ofereix tot tipus de recursos per fer-ho de manera fàcil i aprendre'n en poc temps. Tot el que necessites per crear música al teu mòbil, tablet o ordinador. Pots aprendre a tocar el piano o la bateria amb teclats virtuals i aplicacions digitals. Tocar la guitarra, aprenent acords en pocs minuts i de forma progressiva. També pots afegir acompanyaments d'altres instruments. Apps i programes et poden ajudar a trobar el to i la velocitat adequada. Crea, canta, toca la guitarra o el piano i comparteix-ho. Anima't!